últim dia de l'ICE 2024 a la Fira de Barcelona és una satisfacció molt gran tenir a l'estand de la Impulsa Talentum Foundation a la tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, Maria Eugènia Gai. Moltes gràcies per acompanyar-nos. És un honor tenir-la aquí amb nosaltres per parlar de Barcelona, de talent i de l'audiovisual. Com va això fins ara? Bé, molt bé. La veritat és que aquí contents també, Xavier, de poder compartir amb vosaltres i amb Impulsa Talentum una estona i l'experiència de l'Ajuntament de Barcelona, que considera que efectivament el sector audiovisual està fent un paper crucial, i que així el té no només com a font d'entreteniment, sinó també com a una eina poderosa per fomentar la riquesa cultural i històrica de la ciutat. I per tant, nosaltres creiem que el sector audiovisual s'ha de fomentar, s'ha de potenciar, en tant que també element de cohesió social que fomenta la diversitat, la integració i que a la vegada ajuda a l'educació dels nostres infants i que resulta molt important. I ens ajudarà, si li sembla, amb la conversa, una altra convidada de luxe que em fa molta il·lusió saludar, que és la Marina Falcó, experta en branding de territori i, a més, molt important perquè ella és la responsable de tot el portfolio internacional d'aquesta Fundació Impulsa Talentum i, per tant, la persona que dona sentit a la projecció mundial de la Fundació. Marina, gràcies per acompanyar-nos amb una convidada de luxe que tenim avui i amb qui podem parlar de totes aquestes coses. Una de les qüestions que la Fundació també, tinenta d'alcalde, vol impulsar i tirar endavant és que Barcelona sigui la capital mundial del talent, que això és un repte molt important, que fa molta il·lusió a la Fundació, i vostè veu encaix perquè l'Ajuntament, perquè les institucions, la gran institució pública de la ciutat pugui estar darrere d'això i tirar-ho endavant? Sí, per nosaltres és molt important, precisament el talent, no només retenir-lo, sinó també atraure'l, i per tant la funció que suposa que es pugui dur a terme la col·laboració público-privada és crucial. I aquí, efectivament, l'Ajuntament està apostant molt fort per convertir precisament la ciutat en un pol d'atracció d'innovació, i no només d'innovació en quant a la creativitat, la indústria creativa, i que ajuden a fomentar la riquesa i el creixement econòmic de les nostres empreses, que a la vegada serà també de la ciutat en el seu conjunt, sinó que aposta perquè aquest talent pugui transformar en si tota la ciutat en l'aspecte més positiu, i que per tant la col·laboració amb iniciatives com Impulsa Talentum resulten importantíssimes, i la feina que s'està fent des d'Impulsa Talentum resulta imprescindible. Perquè sí que és cert, a més, que fires com l'ICE, que són un motor econòmic pel desenvolupament de la nostra ciutat, en tots els sentits més amplis de la paraula, en una transversalitat absoluta, perquè suposa un enriquiment d'ocupació, de generació de riquesa, de llocs de treball, de turisme, d'inversió a la ciutat, i per tant ajuden a que aquests esdeveniments agafin la rellevància que els hi toca, i que Barcelona sigui precisament aquest pol d'atracció d'aquesta innovació, d'aquesta creativitat, per nosaltres és molt important, i per tant col·laborar amb Impulsa Talentum i amb el Bru Recolons, amb la Marina i tot l'equip que el conformen és fonamental. Marina, des d'aquest punt de vista és un engrescador com no pot ser més. I a mi m'ha respost moltíssimes de les preguntes que jo ja tenia fetes, però una cosa que m'encurioseix també, a l'hora de treure aquest talent, a vegades quan parlem de treure talent parlem de gent d'arreu del món que ve, però també tenim tot de catalans d'arreu del món, que també amb un talent increïble, que a vegades potser diuen si hi ha ofertes interessants, a Catalunya potser tornaria, des de l'Ajuntament hi ha alguna iniciativa o quina visió hi ha a nivell de com podem fer que aquests catalans, aquest talent català vivint a l'exterior torni cap aquí per contribuir a la nostra economia, a l'economia de la nostra ciutat, i alhora també perquè no se'ns en vagi, perquè vegin que potser no cal marxar, que aquí també hi ha moltes oportunitats. Efectivament, aquí també l'Ajuntament ha d'impulsar iniciatives que ajudin a aquests joves que estan formant-se a les millors universitats europees, perquè tinguem en compte que precisament a nivell d'universitats Barcelona està situada dins dels rànquings mundials en un lloc de molt de prestigi, i per tant
efectivament aquesta excel·lència en l'educació universitària ha de ser després reflexe d'aquests llocs de treball que s'han d'ocupar de primera línia en aquestes grans multinacionals que s'estan també assentant a la nostra ciutat. I per tant, fires com aquesta, de l'ICE o el Mobile World Congress o d'altres que també tenen de gran projecció internacional, ajuden a visibilitzar la ciutat com una ciutat d'acollida, com una ciutat que ofereix les facilitats perquè aquestes persones es trobin a gust, que trobin feines de qualitat i per tant, oferir programes de formació de qualitat resulta important, oferir possibilitats de networking amb empreses importants i amb multinacionals també resulta molt reconfortant per a aquests joves que busquen llocs i posicionaments de qualitat i per tant, a partir d'aquí es tracta de crear aquest ecosistema econòmic que ajudi a generar aquest talent, que ja ho estem fent, com dèiem, a nivell acadèmic, però a la vegada a nivell ocupacional que també tinguin una sortida digna i que els permeti quedar-se a la seva ciutat, perquè molts d'aquests joves han nascut i crescut a Barcelona, i que tinguem aquesta capacitat de fer-los tornar. Hi ha programes molt interessants destinats a aquesta finalitat i, per tant, insisteixo en aquesta col·laboració público-privada, que és tan important. I sempre intentem que sigui ciutat d'acollida, Barcelona. Des d'aquest punt de vista sembla clar l'encaix que hi pugui haver entre l'Ajuntament i la Fundació per impulsar aquesta idea de que el talent nostre pugui estar aquí, si ho vol, pugui també sortir però després tornar. La Marina és un talent que ha estat fora i ha tornat per la sort de la ciutat i això és una de les conseqüències i la tinenta d'alcalde, que té molta feina i per tant l'hem de deixar que continuï amb els seus compromisos, li volem agrair molt que estigui aquí i no puc evitar però deixar-la anar abans de dir-li que estem parlant del talent que se'n va i que volem que torni, però aquesta fira on estem, combinada, com vostè deia, amb el Mobile World Congress i altres grans esdeveniments que es fan a Barcelona, doncs jo soc fill, si em permet la part personal, un que també ha estat fora i ha tornat, fa molta satisfacció veure com la ciutat és capaç de reunir tant talent, tanta gent de tot arreu i parlant amb gent... I esdevenir referència, no? Esdevenir referència, i això segurament mundial. És una cosa que potser no apreciem en el dia a dia, però caldria posar en valor, oi? Exacte, i que hem posat Barcelona en el mapa de la innovació, de la creativitat, del desenvolupament tecnològic i al cap i a la fi del talent, i per tant jo crec que aquí podem fer una bona col·laboració tots plegats per ser capaços i conscients d'entendre la importància de retenir aquest talent i a la vegada generar-lo. Tinenta d'alcalde, moltes gràcies pel seu temps, estem molt contents i honorats de que ens hagi visitat i esperem que podem col·laborar en el futur amb moltes iniciatives. Fins la propera. Gràcies. Gràcies.